Soc Joan Estellés Andrés, soc l'actual alcalde del poble de Carpesa. Soc Vicent Marco i Pastor. Estic jubilat i assegut tender i estanquer. José Manuel Espinosa Albert, he sigut llaurador, ara estic jubilat, però gràcies a Déu encara puc continuar treballant en l'horta. Hem sigut un poble llaurador. Els veïns de Carpesa es consideren poble. I hi ha una manera de pensar o de veure la vida un poc distint. Segons la història de València de Sánchez Warner, en el 1898, Carpesa deixà de ser una entitat, un poble independent, i passà a formar part de la Gran València, diríem. El terme de Carpesa està en dues sèquies, la de Montcà, al nord, i des del poble la sèquia de Tormos, que s'acaba en la sèquia de Rascanya, en el terme de Carpesa. Hi ha carxofars, n'hi ha melonars, n'hi ha queriguilles, n'hi ha taronxers, i veus com l'horta canvia en les distintes èpoques de l'any, que no és un paisatge uniforme, està canviant constantment. El llaurador té que ser la peça fonamental, la peça clau en aquesta horta. Volem preservar l'horta és el nostre bé més preciat, però en tant en quant siga també aprofitable per a aquelles persones que la treballen, per a aquelles persones que la fan possible. Jo confio en tota aquesta generació de gent jove que està expectant i que vol que es conserve. Fer possible que l'horta i el poble de Carpesa d'ací 50 anys siga un exemple i puguen viure, molts joves puguen seguir viure de l'horta i treballar dignament. Per a mi la joventut d'ací, de Carpesa, jo crec que està molt conscienciant que volen que siga poble, inclús més els joves que els més majors. I entonces això te dona esperança. En definitiva, voldríem tindre la capacitat de poder gestionar el nostre futur. Primer, gestionar nosaltres, però si no és possible, qui ho gestione, que tinga clar quines són les necessitats nostres i què és el que volem.